el call center corporatiu és fer gestió i programació de visites dels professionals de referència de cadascun dels usuaris de l'Institut Català de la Salut. Els professionals de referència estem parlant del metge de família, de la infermera, del pediatre, de l'odontòleg o del treball social, que són els professionals que tenim dins els equips d'atenció primària. A més d'aquests serveis, també programem les unitats de salut internacional, que en aquest moment és una de l'activitat que fem més. Estem a l'estiu i tenim molta demanda d'aquest tipus de programació. Em vaig quedar a l'atur i vaig començar a fer un curs, que vaig començar a l'Escola Pia, de Granollers, sud de Granollers, i mitjançant aquest curs, quan vam fer tot el que és el tema teòric, ens teníem que fer unes pràctiques perquè ens poguessin donar el títol. Llavors ens van adreçar aquí al centre del call center de Mollet del Vallès. Tot va anar molt bé, no sabíem nosaltres, bueno, jo en aquest cas no sabia com anava molt bé tota aquesta gestió. Vam vindre aquí, vam conèixer tot el que és el sistema, tota l'operativa, i d'aquí vam fer les pràctiques que van estar un mes, més o menys. Quan vam acabar, ens van adreçar a fer una entrevista. Sortint d'allà mateix, ens van trucar per començar a fer suplències i començar a treballar.